A partir de banderoles publicitàries com aquestes es poden crear bosses urbanes, carpetes o carteres. Són alguns dels productes que es fan al Centre Especial de Treball de l'Associació Estel Tàpia, on han creat una marca pròpia anomenada EcoGo, que treballa amb materials reutilitzables. Barcelona és una ciutat que penja moltíssima banderola publicitària i després això va a la brossa i aquestes banderoles que no som de ningú ens serveixen a nosaltres per crear nous productes i tindre un catàleg on poder oferir aquest servei de reutilització a empreses, com poden ser diferents empreses que penyen banderoles. Aquest centre especial de treball, que va néixer el 2013, és també una eina d'inclusió per a persones amb discapacitat tant física com psíquica. És el cas de la Natàlia, que ha trobat en aquest taller de costura un espai on pot reprendre la seva professió. Yo trabajo aquí desde junio de este año, soy confeccionista. Estoy confeccionando tanto prendas como artículos, distintos artículos. Y es una gran oportunidad para mí, sí, sí, me gusta mucho. El que pretenem és donar molta qualitat en els productes. No per ser un centre especial de treball reduirem el tema qualitat. És per això que és vital que les persones que arribin ja tinguin una noció de com cosir, de com utilitzar un patró, de com fer el tall, i a vegades tenim necessitat de fer formació a aquesta gent i intentem proveir aquesta formació. En el taller de l'associació, que treballa per fomentar el consum responsable, també confeccionen peces de roba per a petits emprenedors de la ciutat.